Espurnes d'arxiu. Les manifestacions contra la guerra de l'Iraq, 2003. Al setembre de 2002, un miler de persones es van concentrar davant la seu de les Nacions Unides a Nova York per protestar contra l'inici imminent de les hostilitats. Començava una contestació mundial. Una coalició de diversos estats, entre els quals l'espanyol, encapçalada pels Estats Units i el Regne Unit, preparava la invasió de l'Iraq, amb l'argument que el règim rearmat de Saddam Hussein constituïa un perill. El mateix setembre de 2002, entitats diverses de la societat civil van constituir a Catalunya la plataforma Aturem la Guerra, que traslladaria aquí la convocatòria del Fòrum Social Mundial del 15 de febrer de 2003. Aquell dia, centenars de milers de catalans, 1,3 milions, segons els organitzadors, van sortir al carrer en la manifestació més multitudinària dels darrers 25 anys. Només Roma va viure una de més gran. El 20 de març, les tropes nord-americanes van iniciar els primers bombardejos aeris sobre els objectius iraquians. En poques setmanes van ocupar tot el país, que mantindrien controlat fins al 2011. A Catalunya, les manifestacions, concentracions i cassolades es van multiplicar com no s'ha vist mai. Arreu del món, entre el gener i l'abril de 2003, unes 3.000 mobilitzacions van aplegar 36 milions de persones. L'Arxiu Nacional conserva més de 600 imatges d'aquell cicle de mobilitzacions, de la primera meitat de 2003 al fons de la fotògrafa Pilar Aymerich, a peu de carrer i de Tevisa des de l'aire. Són arxius en línia.